La festa d'inici és el tret de sortida del projecte i és on es coneixeran per fi les parelles de mentoria. El que fem en aquest acte, convidem a les persones participants del projecte, les mentorades, les mentores, també convidem a familiars i als referents escolars, que són qui ens guia durant tot el curs, i també alguna persona de l'Ajuntament. A l'acte fem un moment de benvinguda, també parlen les persones invitades i després fem un breu repàs del projecte, sobretot per les famílies. I ja fem el moment que tothom està esperant, que és la dinàmica de coneixença. El que han de fer és anar trobant quin és el que encaixa amb el seu. I un cop el troben, poden seure en algun lloc per conèixer-se, per tenir aquest primer contacte. Les parelles de mentoria les realitzem durant el procés de matching, que són diverses sessions que creem l'equip de mentoria, on el que fem és analitzar, per una banda, les entrevistes a les persones mentores i, d'altra banda, les fitxes que hem rebut dels instituts o escoles per part dels referents escolars. Llavors, en aquestes sessions el que tenim en compte són aficions en comú, aspectes personals i també disponibilitat horària per tal de crear les parelles.